Diputació de Barcelona. Fans que nosaltres tenim una relació molt profitosa amb la xarxa d'espais naturals de Catalunya i col·laborem amb la Diputació Provincial per posar en evidència aquesta llarga activitat. És un patrimoni comú que tenim de valoritzar i defendre, que és el patrimoni del paisatge mediterrani. Per fer tot això, que la Igea Sardenya té un valor extraordinari i únic, naturalment col·laborem amb la convicció que aquest interès pot ser allargat en tota l'àrea mediterrània. Reconeixem la Diputació de Catalunya, la xarxa dels parcs naturals, d'ésser una avantguàrdia, a la qual ha alimentat a través d'una sèrie d'adhesions en forma positiva també la realitat sarda. L'Alguer és l'avantguàrdia sardenya i a través del Parc Natural de Port i Compte hem coinvolgit el Parc Nacional de la Sinare de l'illa de la Madalena. Esperem de coinvolgir ràpidament entre aquest any el Parc de Montserrat, que és el parc de la ciutat de Càller, és un parc únic on hi ha una colònia de flamencs extraordinària, estupenda, amb tot els voltants, les salines i una àrea natural de gran interès mundial. I tot això ens porta a ser aquí per sostenir les vostres iniciatives, des de la qual havent ja de l'any passat manifestat un interès pel Parc a Taula i volem col·laborar perquè hi sigui també a Sardenya una iniciativa que lliga també aquesta iniciativa per allò que és la producció dels productes naturals de Sardenya.